A continuació us presentem la Maria Aran. Ella és activista i tècnica de l'associació Activament i activista d'Obertament. I ens explicarà en primera persona, una experiència en primera persona en l'àmbit de la salut mental. Endavant. Moltes gràcies. Bé, ja m'han presentat i com us explicaré la meva experiència en primera persona dins l'àmbit de la salut mental, volia començar per, com el tema és la humanització del sistema sanitari, com els protocols, a vegades, de ser tan rígids, no són molt humanitaris. Perquè què tenen els protocols? Que es basen en les generalitzacions. Aleshores, clar, les persones som diferents, cada una de nosaltres. I llavors no s'adequen bé. Us posaré 2 exemples concrets. Per exemple, m'han ingressat 3 vegades, per brots psicòtics en el meu cas. I un exemple molt clar és la contenció mecànica. La contenció mecànica es pot aplicar de diferents maneres. Després entrarem... És que m'ha agradat molt el teu discurs i vull parlar de la salut mental que amb el capital, ara estic nerviosa, amb el capitalisme i la precarietat econòmica, doncs tot això aguditza. O sigui que és un tema que s'ha de tractar des de molts vessants, des de molts fronts, no només des de la farmacologia, amb la immediatesa aquesta de la que parlàvem, de donar la pastilleta i prou, o el projecte que tenia el company de psicosocial, s'ha de parlar també d'altres vessants, com la integració, perquè no estiguis aïllat, de les relacions, quan ens comuniquem entre nosaltres i potenciem altres capacitats que tenim. Però vaja, anant a la contenció mecànica, doncs hi ha moltes maneres d'aplicar-la. A mi m'han lligat diverses vegades i podria dir que una de les maneres d'aplicar-la és amb cuidado, des del respecte i des de un cert carinyo, una certa empatia. Per tant, hi ha un infermer que quan em lligava m'aplicava la força justa que necessitava jo. No aplicava molta més força, no em feia mal. I altres infermers que quan em lligaven aplicaven molta més força de la necessària, em feien mal i em lligaven molt, sense deixar-me gens de mobilitat, que no em podia ni rascar el cap. És una manera de no empatitzar amb l'altre. I llavors aquest sistema sanitari no és humà quan està fent aquestes coses, perquè està trepitjant els nostres drets. Ens està deshumanitzant i ens està... No entén que ens frustrem, que és una impotència altíssima i que això desempodera també. Parlen de la... Ai, perdoneu. Parlen de la corresponsabilització dels pacients en el seu procés de curació. L'actitud del pacient és molt important a l'hora de curar-se, és fonamental, estem d'acord. El que passa és que tenim un sistema sanitari que et desempodera. Quan m'han ingressat a urgències, què tenim? Que no em deixen decidir pràcticament res, que em poso a veure una pel·lícula a la tele de forma consensuada amb tots els companys de la sala i a les 10 igual, que és l'hora d'anar a dormir, ve una infermera o un infermer i t'apaga la televisió. I igual falten 10 minuts o un quart d'hora perquè s'acabi la pel·lícula. És una altra manera de desempoderar a les persones, de no considerar-les, perquè hi ha coses que no depenen de l'economia, depenen de la voluntat. I és molt fàcil de canviar-ho. No és fàcil perquè s'ha de canviar internament, però no depèn de la voluntat econòmica, depèn dels valors que tinguis i depèn de generar uns canvis interns relacionant-te amb un altre d'igual a igual o amb respecte, perquè totes les persones ens podem estar en un lloc de malaltia. La malaltia és una part de la vida, tots estem malalts en un moment o altre. Llavors, què som? Som familiars, com els companys de la dreta? Som usuaris, com ara jo en el cas que us estic explicant, o som professionals? Doncs jo defenso que som de tot una mica. Jo soc professional, soc sociòloga, després podem parlar de Weber i el seu concepte de poder i com ens desempodera també a la institució. Soc familiar i també soc usuària. Tots estem a tots els costats. Aquesta divisió no és real. No és real i, a més, és una cosa que fa que
que ens fiquem en uns rols desiguals. Quan hi ha una taula i una bota blanca i jo sóc el professional i tinc al davant una persona usuària que no la contemplo com a responsable de la seva pròpia vida i capaç de prendre les seves pròpies decisions, no la faig partícip del tractament, després volem que aquesta persona es vinculi al tractament, no? Doncs depèn de la seva experiència dins del sistema sanitari, és complicat que es vinculi. Si tu no l'has tractat amb respecte quan la lligaves, si tu no l'has tractat amb respecte quan per exemple, doncs ja m'anava d'una hospitalització i em diu una... Tu em dius, quan m'estic passant? Em diu una infermera, bueno, i ara què faràs? I jo li dic, bueno, doncs busca feina. I em diu, a on? I jo què li dic? Aquí, pensant, a Terrassa, soc de Terrassa, però ella va entendre a la mútua i llavors em va contestar, no, aquí no pots buscar feina, aquí no pots treballar. I jo, que en aquell moment acabava de patir una crisi, acabava de tenir un brot i estava amb l'autoestima pel terra, amb tota la ressaca fortament medicalitzada, que això de la medicació... Clar, s'ha de tenir per diversos francs, no només medicació, perquè és molt dura. Però bueno, estava feta una braguilla i llavors no li vaig poder contestar res. Però és que després pensava, i aquesta senyora que m'ha dit que no puc treballar aquí, si no sap res de mi, només sap que m'ha vist en el pitjor moment de la meva vida. I potser sóc metge, no? I podria ser la seva jefa, però no en té ni idea i està donant per suposat que jo no valc res i que aquí no puc treballar. Doncs això és desigualtat, això és una injustícia i està basat en estigmes, en prejudicis. Llavors s'ha de fer moltíssima feina, perquè aquests prejudicis també contaminen els protocols. A vegades entres per urgències i diuen, que ve un brot, lliguem-la que és perillosa. Home, perillosa. Potser me'n vull anar perquè no vull que m'ingresseu, potser si tinc risc de fuga, en el meu cas, de fet, no vull mai que m'hospitalitzin. Però això d'anar a lligar directament com a protocol és absolutament aberrant. Potser podria venir una persona especialitzada i parlar amb tu i tranquil·litzar-te i convèncer-te que el que necessites és passar per aquest procés i probablement a molts ens convencerien i a d'altres no, però a molts sí. Llavors, potser entrarien mitjanament convençuts, no amb totes les de la llei, però amb menys angoixa i ansietat i menys violents. No caldria la contenció mecànica. En fi, que crec que s'han de posar en pràctica moltes millores a nivell de sanitat. Llavors hi ha els prejudicis d'incapacitat, de perillositat, d'inestabilitat, d'irrecuperabilitat. La senyora que em va dir allò que no podia treballar allà tenia al cap que jo era irrecuperable, no? O sigui, escolta, les persones amb trastorn mental ens recuperem i podem fer una vida absolutament normalitzada. Bueno, hi ha de tot. Hi ha algunes persones que els hi costa més, però moltíssimes es recuperen. El tema és que les que es recuperen no surten de l'armari. Fa molta por, hi ha molt prejudici, perquè hi ha un estigma social molt fort. Llavors, tot aquest empoderament del que jo crec que, i tots estem d'acord en que el pacient o l'usuari s'ha d'empoderar, doncs tu no pots tenir una línia que desempoderi, tu no pots tenir un tractament on no deixis d'opinar, ni escoltis per posar el diagnòstic. Després no deixis d'opinar per quin tipus de tractament ha de seguir. L'obliguen. Alguns companys meus, i a mi quan estava ingressada, m'han punxat medicació en contra de la meva voluntat. Vull dir, en el tema de la salut mental tot això és molt més bèstia que no tant hi ha totes les malalties. No vull posar exemples, però la meva mare va tenir càncer, no? Ningú la va obligar a medicar-se. Mentre que en temes de salut mental passes per l'obligatorietat del tractament. Clar, quan estàs a casa i ja no estàs ingressat, tothom fa una mica el que vol, no? En el fons et poden obligar molt, però acabes fent una mica... És molt delicat. No sé fins a quin punt s'ha d'obligar o no. Si voleu podem entrar en el debat i jo també hi entraré,
però no m'agradaria estendre'm en això, però sí en què si desempoderes i no respectes i no tractes bé a la persona quan t'està venint a consulta, no li demanis que es vinculi al sistema sanitari. No li demanis que sigui un pacient insider, que accepta la malaltia i dius, mira Maria, que insider que ets, com l'acceptes? Sí, tu, sí, però hi ha gent que no l'accepta i és que quan o et desempodera i et quedes empetitit o la rebutges al sistema sanitari per com t'han tractat. Llavors, qualsevol de les dues vies de resposta, sigui perquè acceptes com t'estan tractant, que t'han posat l'etiqueta i que t'empetiteix, o sigui perquè et reveles i pot ser que millori la teva autoestima gràcies a revelar-te, però després no en vols saber res del sistema sanitari i busques vies alternatives, doncs no ajuda. Cap d'aquestes dues vies contribueix a la recuperació. I bé, volia acabar parlant de que, amb l'empoderament, doncs, si ens fan partíceps del nostre procés de recuperació, entrem a recuperar-nos d'una forma molt més activa. I que no hi ha recuperació sense drets. Si trepitgen els nostres drets, no ens sentim dignes, que era el que necessitem tots els pacients, no ens sentim reconeguts i no ens vinculem. I llavors volia posar accent en això, que des d'Activament s'està fent molta feina. És una associació de persones que han passat per l'experiència del trastorn mental en primera persona, tots, des de l'equip tècnic fins als més de 350 socis que tenim, i ja s'ha fet una guia de drets i també es fan GAMs, es fan tallers de contacte social, que són tallers molt diversos, de clown, de teatre emocional, però que hi ha molt món fora del quedar-se a casa aïllat i que l'associacionisme va molt bé per tothom. Per tant, dono a conèixer aquesta associació que ajuda a l'empoderament i ens diem activament.org. Ja està.